Ei, molt bones a tots, benvinguts al canal i avui farem una cosa que no he fet mai. És fer una presentació sobre una pàgina d'Instagram, vale? Que quedi clar, que em va recomanar un amic, un ídol que és en l'Eric Cerny, com ja sabeu. Doncs anem cap allà. Això aquí... Ai, espera't. Tanquem això, ficarem la pantalla aquí, faré més petita i ara. Vale, us va bé, no? Així? Doncs au, comencem. Primer de tot, ficaré llum, perquè si no, no farem pas res. Doncs va, comencem. Anirem a l'Instagram. I aquí, en teoria, té de sortir ja, veus, la pàgina, que és Sertoli Sports, així de seques. Doncs res, com us anava dient, aquí hi ha totes les notícies del món de l'esport, tant és com tennis, com futbol, com bàsquet, com el que vulguis. A la primera publicació hi veiem 14 clans slams, vale, 90 de l'època dels 90, número 1. No sé qui és, però aviam, aneu a mirar. Pete Sampras, vale, gran. Doncs aquest, Pete Sampras és un de les publicacions d'aquesta pàgina. Anem per una altra. Aviam, aquí hi ha tot, no? Hi ha bàsquet, aviam. Aquí diu Wilson, 18 anys, elegit el número 1 del draft que s'ha celebrat a Nova York aquesta nit. Bueno, aquesta nit fa 5 dies. Bueno, doncs, joves promeses, exacte. El que està dient aquest nano, en Marc Generó, que jo ho conec, pues, diu tota la veritat, no? Perquè té unes estadístiques molt bones. Per exemple, oita, juga a la Lliga Universitària Nanos i té aquests números. A la Lliga, 30 minuts, 22 punts, que això és tela, 22,6, 8,9 rebots, que déu-n'hi-do, 2,1 assistència, 2,1 bueno, que li prenen la pilota, què més? 1 tapones, la primera acierto 68, déu-n'hi-do. Bueno, doncs anem a mirar una altra publicació, no? Aviam, aquest, del Leo Messi, que és el millor del món, com ja sabeu. Argentina-Paraguai, bueno, que diu 132 partits, 68 gols, la meitat, més o menys, 40 assistències, la mare de Déu. Números que están muy lejos de los que tiene el Barcelona. Este fenómeno es relativamente normal. La mayoría de los jugadores disminuye el ratio de goles y asistencias cuando juega en la selección. Jo diré tot el contrari, no? Perquè amb la selecció està fent bon paper, però li falta selecció, vull dir, jugadors, hòstia, perquè Messi té de tenir química amb jugadors, saps? Que pugui fer el seu joc, fer el seu estil, però amb la selecció li falta alguna cosa, allò que un company que el pugui ajudar amb els passes, gols, ho està fent. Bueno, aviam què fa amb la Copa Amèrica i tota aquesta cosa, no? Bueno, anem per una altra publicació. Aviam, la primera, aviam què va sortir. Veus? Mira, ara aquí ja està. Brasil-Paraguai, Colòmbia-Xile, aquest partidàs. Alexis Sánchez contra Falcao, si hi és, si no, no sé qui hi ha, en Martínez, en crec que és. Venezuela-Argentina, Messi contra no sé qui. Luis Suárez contra Perú.
Bueno, aviam què passa amb aquesta quarts de final i després anem per la primera, que us anava dient Miss Campeonato. Bueno, quarts, què diu aquí? Para mí, para mí, sí, con la possibilitat de llevar-se el títol. Sí, sí, té moltes possibilitats de que el Brasil arribi al final amb superioritat perquè té Neymar, Coutinho, William, què més? Miranda, Alves, no sé si hi ha l'Alves. Aviam què diu, dejando a 3,5% de probabilitat de que el títol caigui en les mans del Perú. Veneçuela, Paraguai. Bueno, és el que hi ha, no? Doncs aquesta pàgina es va crear fa poc, fa potser... Ja, espera, faré més gran això, que això. Doncs aquesta pàgina es fa potser 3 mesos, em sembla que no sé qui el va crear, no tinc ni idea de qui el va crear, però aquesta pàgina té... Cada dia quasi bé surt alguna notícia, algun esport, veus? Com hi ha tennis, com hi ha... Pots... Bueno, falten alguns esports, saps? Però bueno, què vols fer-hi, no? Doncs res, nanos, només dir-vos això i ens veiem a la pròxima. Sento molt això de no penjar més vídeos sovint, però és que entre que em feia mandra, estava cansat i això, i ara que, mira, avui he tingut una mica de temps lliure, no? I he pogut fer un vídeo. Doncs això, què més? Res. D'aquí, bueno, ja veurem aviam quan pengem un vídeo i això, i ens veiem al pròxim, nanos. Va, cuideu-se molt, salut i... Va, ja ens veurem a la pròxima, nanos. Vagi molt bé.